Hola, mi nombre es Sonia Montilla, Moga. Soy de un petit poble de la Vall d'Aran que se llama Tredòs, de Casa Servatú. Tajú, este aranesa, es un signo de identidad. Es algo importante. Era más y yo vos hablaría de la mía tierra, ¿no? Era mía tierra antiguamente, no pertenecía a España, no había feudalismo y es aranés y sigueres que decidieron formar parte de España. En sigueres es que anaren entre la corona de Cataluña Aragó a negociar entre formar parte de España. Bueno, la vez esta aranesa simplemente es algo importante porque es aranés y tu tema inluitat per esta persones libres que yo a des causes que yo trapi que hay força important. Que tu tema eris unes campreses decisius sobre la nostra terra y avui hem estat persones que la nostra terra es un signe de identitat porque la nostra terra la Vall d'Aran es un lloc que es important a nosati. Viuem en un terreno que es molt polit, que era Vall d'Aran, que hi ha terra espectacularment preciosa. Això és algo que ens marca força a nosaltres. Bueno, també és important Tajú, és un signe d'identitat de la casa a la que jo pertany i que era Casa Servatú. El meu pare era de Còrdoba, però vingué a la Vall d'Aran molt petitet. Quan se m'arribé que era amb la meva mare, pues, tot i dius parlava en aranès, i la llengua que jo parlia en casa. I a part, era a mi a casa un lloc que t'ajú és important, no ho sé, perquè implica una sèrie de valors, de causes que m'agrada a abueles i que me les han transmitit des d'aquesta casa. El meu abuelo, per exemple, era justa, se dedicava a treballar amb la justa. Bueno, hi ha forma de prendre això que ens dà el nostre terreny, i d'allò hi ha forma d'aprofitar-la, no? I t'ajuda això i important. Bueno, bàsicament jo diria que era Vall d'Aran, i també era la llengua que parla massiu, que era aranès. Me da una qualitat de vida tan vieu, que no atrapa en altres llocs, no? Molti viatges se pensi en dia on jo m'agradaria descansar, dia de demà, o criar els meus fills, hagués sigut un terreny que hi ha un bon lloc. T'ajú també és molt important tot el que anet les persones que hi havia abans de nosaltres, de la meva generació, a Sieu. És important com a poder agrair a totes les generacions anteriors que ens han cedit el jueni a aquest terreny, cuidant el lloc i tot. Amb aquest agraïment, molt d'amor per a la meva terra, per a la meva família, per a tota la gent que la Vall d'Aran sigui el especial que ell, me vau a despedir de vosaltres. Convidant-vos a tots i a conèixer la meva terra. Moltes gràcies.